El regidor de Joventut de l'Ajuntament de Tortosa, Emili Lehmann, ha anunciat que el proper dia 7 de juny se celebrarà la festa d'entrega dels premis del concurs Ebre Músic de l'edició 2007, una festa que comptarà amb l'actuació dels tres grups finalistes, però també del grup gallec Siniestro Total. Lehmann ha explicat que l'Ajuntament ha volgut organitzar aquest acte per donar més ressò al concurs i alhora oferir una alternativa musical portant a la ciutat un grup força conegut com és Siniestro Total. Els grups finalistes que actuaran seran Main Road, un grup de pop rock que ha estat el tercer classificat i rebrà un premi de 600 euros. The Mirror Eye Doll, un grup de metal que obtindrà 900 euros com a segon classificat, i Tumbuctú, un grup de mestissatge guanyador del concurs que obtindrà 2.000 euros i la possibilitat de gravar un videoclip. Una de les novetats és que els concerts, que seran gratuïts i començaran a les 11 de la nit, es faran a la nova plaça Barcelona, entre el Mercat Municipal i el Mercat del Peix. Com a novetat i per tal d'estrenar-la, per veure com bueno, un nou espai habilitat o que es pot habilitar per a aquest tipus d'activitats, tindrà lloc a la plaça del Mercat, a la plaça Barcelona, a la nova plaça Barcelona, entre el Mercat i el Mercat del Peix. Allí se situarà l'escenari i la festa final d'entrega de premis del concert Ebre Músic. D'altra banda, el regidor de Joventut també ha avançat que ja s'ha convocat el concurs Ebre Músic 2008, obert a tots els grups amateurs de les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, Alt i Baix Maestrat, Els Ports i Matarranya. S'ha obert la convocatòria del nou concurs. El nou concurs que segueix les mateixes pautes, està dirigit a grups de la província de Tarragona i del nord de Castelló, grups emergents, no professionals, i que han de presentar les seues maquetes per tal de que el jurat faci una primera valoració. Lehmann ha volgut fer una crida a tots els grups perquè presentin les seves maquetes, ja que, segons ell, és una opció molt bona per donar-se a conèixer.